Seguim. Punts de discontinuïtat. Bueno, a veure com farem això. És fàcil veure quan una funció és discontínua. Una funció és discontínua en aquells punts on jo, per dibuixar-la, he d'aixecar el boli. Si és contínua, doncs jo puc seguir tot d'un traç. Si en algun moment he d'aixecar el boli per seguir, en aquell punt és discontínua. Aquí, detectar els punts de discontinuïtat és fàcil. Dir de quin tipus, ara veurem. Veurem 3 tipus de discontinuïtat. I aquí surten tots 3, per tant, ho veurem fàcil. En quins punts jo he d'aixecar el boli per dibuixar la funció? Començo per aquí, pel menys infinit. Vaig dibuixant. Aquí tinc un forat, per tant, aquí he d'aixecar el boli en el menys 5, en la x igual a menys 5, tinc un punt de discontinuïtat. Segueixo, aquí no vaig cap a baix, però si vull seguir, he tornat a aixecar el boli. Per tant, aquí, en el menys 1, també tinc un punt de discontinuïtat. He hagut d'aixecar el boli al rotulador per poder dibuixar. Per aquí segueixo, no hi ha problema, fins aquí. Aquí també torno a aixecar el boli al rotulador per poder dibuixar. Per tant, també hi ha una discontinuïtat. En el 5 hi ha una discontinuïtat. És del domini, perquè el 5 té imatge, que és el 2. Però, com que he d'aixecar el boli per dibuixar, tinc una discontinuïtat. I aquí, si us fixeu en el 6, em torna a passar. Tinc una altra discontinuïtat. I a partir d'aquí ja no hi ha cap problema perquè puc dibuixar-la d'un traç. Per tant, fixeu-vos que tinc 1, 2, 3, 4 discontinuïtats. 4 punts de discontinuïtat. Ara veurem els tipus de discontinuïtat. Hi ha 3 tipus només. Els posem aquí. Discontinuïtat evitable, discontinuïtat inevitable, de salt finit i discontinuïtat inevitable de salt infinit. Les evitables són aquelles que només tinc problema en un punt que jo, si tingués un tab, el podria arreglar. Fico aquí el tab i ja es converteix en contínua. Us fixeu? Si jo aquest punt només és un punt, només és un valor, ho puc arreglar. I la funció seguiria, la carretera seguiria, té un forat i prou. Aquesta és una discontinuïtat evitable. Aquesta també ho és. Imagineu-vos que la funció fos així, però la imatge de menys 5 fos, per exemple, el menys 3. Fos un punt que estigués aquí aïllat. També en aquest cas també se'n diu que és evitable. Per què? Perquè aquest punt el fico aquí i s'ha arreglat. Ja torna a ser contínua. Aquestes són evitables. Per tant, aquesta seria discontinuïtat evitable. Sí? Ha quedat clar, no? Doncs les que no siguin d'aquest tipus, inevitables perquè no ho arreglo amb un punt. Per exemple, aquesta d'aquí, fixeu-vos, que se'n va cap a baix i se'n va cap a dalt. Hi ha un salt aquí immens, no? Hi ha un salt que no puc... Com que això no sé fins a quin valor baixa això, però sembla que mai es trobaran. És una discontinuïtat inevitable de salt infinit. En aquest cas és de salt infinit. El salt és tan gran que no sé com és de gran. Seguim aquestes dues aquí. A veure, aquí n'hi ha... També hi ha un salt, no? No ho puc arreglar amb un punt. Aquí, si fico un punt, segueixo tenint una discontinuïtat. Per tant, és inevitable de salt finit, perquè el salt és només aquest trosset. Per tant, aquesta és discontinuïtat inevitable
de sal finit. I aquesta també. Per passar d'aquí a aquí, no arreglo un punt, aquí hi ha un salt, que també és limitat, també és un salt finit. Les dues aquestes són discontinuïtats inevitables perquè no les arreglo només amb un puntet, no passen a ser contínues només amb un punt, i el seu salt doncs, és diferent d'aquest. El salt és infinit i aquest salt és finit. Sé quant gran és el salt. Sí? Doncs seguint les discontinuïtats, els tipus,